venim a ensenyar-vos una mica com serà aquest port final de l'etapa berguedana. Si algú no hi ha estat mai, anem a veure pujar al Santuari Caral, Lluís. Després de 150 quilòmetres d'etapa arribarà aquesta pujada final inèdita a la Volta a Catalunya. La recorrerem en bici perquè pugueu veure una mica el que es trobarà en els corredors. Estem ara aquí a la Font Negra, un dels punts principals de la pujada del Santuari de Caral, un dels trams més durs Oriol i on el dia de la cursa hi haurà ambientillo. Sí, el dia de la cursa aquí hi haurà food trucks i pantalles gegants per seguir l'etapa en directe. Hem pujat nosaltres, aviam si no ens atropellen. Som-hi! Ara trencarem la cadena. No he calat. Ara. Gran. Ara. Bé, doncs, hem passat les rampes més dures de la Font Negra. Ara ja encarem la part que s'acosta al trencant dels Rasos de Peguera. Algú coneixerà els Rasos. És el port gran de la comarca, és el que molts anomenen el Tourmalet berguedà. I bé, realment aquesta vegada es deixa de banda, però guanyem Caral. Esperem que el dia de la cursa l'ambient, també de cara als aficionats, si han de passar tota la jornada aquí, sigui més agradable que no avui. Va ser un cotxe molt nevat ara. Veu com ha nevat. A diferència dels Rasos, que és un port més llarg, sí que a nivell de duresa pot ser més típic, no? De grans voltes. Sí que Caral, al ser una mica més curt, l'ambient també pot ser molt més concentrat i jo crec que de cara al públic i a l'espectacle serà un gran dia. Al final, Rasos, molts quilòmetres, un port molt més de rodar, molt més d'agafar un ritme, i a Caral hi ha canvis de pendent, és un port més curt, i portarà molta tralla. Molt explosiu. Jo tenia dubtes de si Pradell a 50 de meta potser podia ser molt lluny, però veient Pogačar ahir atacant a 80 no es pot descartar cap cosa, no? Al final llavors no hi ha ni un quilòmetre de pla. I jo realment és això que dius Lluís ara, que al no haver-hi un quilòmetre de pla dona molt, perquè si fas Pradell ja amb cert avantatge, potser no et veuen fins aquí. Sí, hi ha terreny per si hi ha grupets per davant per fer camí i fer via. I no hi ha terreny on un rodador pugui fer molta feina respecte a un de sol. Ara ja sí doncs, que encarem des de pujar al santuari. Port com a tal, ara sí que ja no hi ha excusa. Clàssic amb paelles i rectes llargues. Puja per la banda de l'ombra, és a dir, el vent no hauria de jugar un paper gaire fort. Com a molt això, depenent del dia, la carretera una mica humida, podria ser. Aquesta primera rampa és molt recta, a nosaltres ens està costant una mica, jo sobretot que estem molt constipats. Aquí els professionals aniran volant. Amb el plat quasi bé fins aquí. Aprofitem també per convidar tota la gent que vulgui la setmana abans a circular per aquí, a la cronoescalada de Caral que es farà dins el marc de la primavera ciclista. Qui vulgui. La setmana abans vulgui estrebar-se una mica i comparar el seu temps amb els professionals. Sembla que quedaran una mica lluny, però... Sí, aquell dia no hi haurà excuses de no, és que no sé què, és que no estic bé. No, aquell dia és tot o res, que és una cronoescalada, gaudir de la muntanya. Segurament hi haurà ambient, també. Hem fet la primera paella ara i veiem doncs, com això cada vegada pica més. Sí, no té rampes molt extremes, a diferències de Pradell, per exemple. Quasi que molt constant. Hi ha un punt del 12-13% més endavant. Sí. Ja en parlarem. Bueno, la carretera segur que en principi tampoc hi hauria d'haver problemes. No. Estem ara doncs, a la segona paella i en principi el port anar fent és més de contemplació quasi bé. Tot i que és un 6-7% constant, diria jo, un pèl més. I és cap als últims revolts que hi ha la part més dreta, com han deixat els vorals a punt, nets, planxats. I bé, estan treballant ara, últimament. Estic una mica de descanset, no és que faci baixada. No. Però ajuda una mica a recuperar oxigen. Tercera paella ja, coneguda també com el trencant del Roc de l'Alou. Paradís del trail running, Lluís. Bueno, és una zona que a part de diversos ports de muntanya, doncs evidentment hi ha 40.000 camins diferents per pujar al Santuari de Caral. Aquí veiem ja doncs un canvi a la pendent, i ja canvia una mica la tendència del port. O sigui, ja no és la zona més dura, ni molt menys, però ja costa més. Sí, ja costa més. Quarta paella, si no? Sí.
Ara aquí ve un tros amb una recta una mica més llarga Sí. i llavors ja s'encara La part dura. per més dura de la pujada. Pronòstics per aquesta etapa, Lluís? A veure-lo fàcil, veient el que més fins ara, és apostar per Pogačar. Però clar, Tenim un conegut que també voldrà guanyar l'etapa. segurament, esperem que sí. Realment, vindran d'una setmana amb, jo crec que no gaires llocs on decidir una volta. Per tant, espero que arribin aquí un tot per decidir. Home, seria l'ideal. Sí, potser a part de Pradell, la resta de ports no són tan llargs com No, el que dèiem. O sigui que tot l'encadenat sí, realment no hi ha un dona quilòmetre pla. joc. I és el que dèiem, que ha sortit una mica perico, una mica Carlos Andrés. Lo que decíamos, una etapa dura, complicada i una etapa de gran volta. I ens acostem ja a la La part. part dura. Sí. Doncs si no ja s'ha escapat ningú, Aquí és el moment. és el moment de fer-ho. Ciclistes professionals que esteu veient això, preneu nota. Ja posem subtítols en anglès, si falta. O no, collons, aprengueu català. Només en català així el curs té avantatge. Sí. Ja ho Verona. I aquí ja... S'enfila a la carretera. Que carita me lleva! Lluís no diu res, que ho fa. Home, ara ja s'han de guardar forces. No m'ataquessis, Arribem a la curva de la Capella, Sant Antoni, on tindrem a la penya ciclista Sepp Kuss. veiem aquesta mica enfarinat, el coral, però bé, és un lloc on nevi sovint. Arribem a un altre punt neuràlgic de l'ambient Sí. de la festa en aquesta pujada, serà el Pi de Ferro, L'última paella ja sí, com a tal. de la pujada, abans d'entrar a la recta final. O sigui, la part més dura, Està jo crec superada. que sí. És la que hem fet ara o la que estem fent. Ahir debatíem si aquí estarà ballat. Fa una mica de por, L'últim quilòmetre. Aquí també s'enfila. Però és ben bé aquest revolt, la sortida i... No és el 13% que teníem allà baix, Sant Antoni, però ja sí que hi comencem a ser ara, Ara des d'aquí es veu al final de la carretera. Tu i jo podem respirar, Aquí si no s'han fet diferències, ja es decidirà la victòria a l'esprint. però bé, si s'esperen a decidir-s'ho aquí, una etapa com No, la que sí. tindran, per no veure un Evenepoel a Rinsal. Sí, ja veiem més neu aquí, Condicions perfectes, carretera humida, és un port curt que serà a rebentar. Si us ho esteu pensant, penseu que és un dissabte, és el dissabte abans de Setmana Santa. Veniu d'hora perquè l'aparcar Sí, estarà complicat. pot ser difícil. Però juguem a l'esprint nosaltres o no? Bueno, aquí ja seria la distància, no d'arrencar Sí, el aquí ja guió. seria el moment, Carregar pinyons, enganxat a la roda. aquesta alçada més o menys, l'última recta, ja es veu el pàrquing del santuari. I aquí, doncs, acabem nosaltres. Donarem l'etapa per concluïda. Uns últims 3-4 quilòmetres. Jo ja suo. No hi ha ports que hagin sigut definitoris els altres anys, abans. No. Sempre hi havia hagut les bonificacions amunt i avall, però creiem doncs, que aquesta volta es pot decidir doncs, a carreteres berguedanes. Serà... Esperem que hi hagi bon èxit i que llavors, de cara a properes edicions de la Volta, puguem tornar a tenir una etapa per aquí als voltants i Que prengui gaudir. i que prengui nota organitzacions d'altres curses. Sí, a part de dels ports que es pugen a aquesta volta, n'hi ha 10-15 més que es deixen de pot banda. dissenyar qualsevol tipus d'etapa. Realment no es va quasi bé ni a l'Alt Berguedà ni al Baix Berguedà, aquest intermig, perquè no s'utilitza ni Pradell ni tota la part de més puja baixa, que seria el Baix Berguedà. Us animem a tots a venir a gaudir d'aquesta etapa. Veiem el dissabte dia 23. Endavant.